Lo traigo usted. Molt bona tarda a tothom, muy buenas tardes. Avui és la tercera sessió del Fòrum sobre Immigració de la Fundació Utopia, Joan García Nieto, d'Estudis Socials del Baix Llobregat. Fa 2 anys vam tenir la primera sessió i l'oportunitat d'explicar la realitat de la immigració d'aquell moment en el Baix Llobregat. L'any passat vam fer una reflexió d'abast més general sobre la situació de la immigració i en el dia d'avui, en aquesta tercera sessió, tal com veieu en el títol de la ponència, i deixo per uns moments posteriors la presentació del ponent, tractarem sobre la influència de la crisi econòmica en el treball dels immigrants a Catalunya. Vull agrair en primer lloc el suport de la Direcció General d'Immigració per a dur a terme aquest cicle de sessions de periodicitat anual. El seu director general, el director general d'Immigració, el senyor Xavier Bosch, s'ha excusat per altres compromisos que tenia pendents. També volia agrair la presència de totes les persones que sou aquí presents i que, sigui en nom propi o d'institucions, esteu en el dia d'avui a la Fundació Utopia. Des del Consell Comarcal del Baix Llobregat, de la mateixa Fundació Utopia, de l'Ajuntament de Cornellà, del CITE, de Comissions Obreres de Catalunya, de comissions del Baix Llobregat, de la UGT del Baix Llobregat, de la Creu Roja de Catalunya, de la Creu Roja de Cornellà, Càritas Diocesana de Barcelona, Acció Solidària contra l'Atur i Coordinadora contra la Marginació de Cornellà, la Federació d'Associacions de Veïns de Cornellà, i de diferents ajuntaments de la nostra comarca, havent excusat la seva absència, entre d'altres persones, el senyor Xavi Paz, alcalde de Molins de Rei, la senyora Gemma Pinyol, directora del gabinet de la Secretaria d'Estat d'Immigració, que justament avui es troba en una reunió del Consell de Justícia de l'Interior de la Unió Europea per parlar d'aquestes qüestions, i també de la senyora Lucía López del Consell Comarcal del Baix Llobregat. Per mi és una satisfacció que estem aquí una altra vegada per parlar d'una qüestió que és certament important, però és més satisfacció, tot i que tenia una petita presentació, però la informàtica juga males passades i guardes el document en una carpeta que no és la que correspon, i per tant faré simplement la intervenció oral, que segurament, com la tinc en el cap, no guardarà cap diferència. És una satisfacció presentar-vos al professor Ferran Camarroda per 2 motius. Un, perquè és catedràtic de Dret al Treball i de la Seguretat Social de la Universitat de Girona, i un altre perquè és director de la Càtedra d'Immigració, Drets i Ciutadania d'aquesta mateixa universitat. La tercera, que és igual d'important que l'anterior, perquè és fill del Baix Llobregat. És fill del Prat, de Llobregat, és fill de Sant Joan d'Espí, siguem curosos amb la comarca, és fill de Sant Joan d'Espí i viu al Prat de Llobregat. Per tant, feta aquesta matització, que sempre sé que és important, no?, en aquests àmbits, estic molt cofoi que estigui aquí. No faré una explicació dels seus mèrits perquè són moltíssims. Ens coneixem des de fa
més de 20 anys. Justament avui es celebra el 20è aniversari de la creació de les universitats de Girona, Lleida i Tarragona. El professor Ferran Cames va incorporar amb mi a la Universitat de Girona en aquell moment. Jo vaig estar 15 anys, 2 mesos i 4 dies. El professor Ferran Cames segueix. Això sí que és exacte. Això és exacte, sempre partint de la base que prenc com a data de referència la primera reunió. El professor Ferran Cames es va incorporar amb mi i amb altres companys, i jo crec que en aquests moments la Universitat de Girona, en l'àrea del dret del treball, té una qualitat molt superior a la que hi havia quan jo me'n vaig anar, i per tant d'això estic molt cofoi i estic molt satisfet. Si entreu a la pàgina web de la càtedra trobareu una amplíssima informació de tot el que afecta a les temàtiques d'immigració, i si entreu a la seva plana personal, a la plana de la Universitat de Girona, en definitiva a la plana web i al blog professional, trobareu un munt d'articles, comentaris, referències que el professor Cames ha escrit sobre la matèria d'immigració. Per tant, aquesta és la presentació que jo volia fer, acompanyada d'un parell de fotos, que és l'única cosa que no puc manifestar públicament perquè de la meva intervenció, però que en qualsevol cas les deixo per un altre moment. Acabo amb una consideració molt personal. Sempre la faig quan em trobo amb el professor Cames i em trobo a Cornellà. Els que per raons esportives futbolístiques ens agrada tant la vila de Cornellà com la vila del Prat, és un plaer que està entre una persona del Prat i una persona, en aquest cas, de Cornellà. D'acord? Moltes gràcies. S'ha de matisar que és perquè l'Eduardo és de l'Espanyol. Una portería en el Prat y otra en Cornellà. Yo creo que eso, los que somos aficionados al deporte lo sabemos. Però en cas, el futbol. Molt bé. Moltes gràcies, Ferran, per ser entre nosaltres, agrair la teva presència, i tens, com sempre diem, el temps que vulguis, sempre dient que el temps és un bé que s'ha d'utilitzar amb la prudència habitual. Endavant, moltes gràcies. Gràcies, Eduard. Generalment, després de la presentació, de les presentacions que fa l'Eduard, la veritat és que un es queda una mica no sé, es queda una mica parat pel fet de que vaja, de que és impossible millorar-les, no? El que jo pugui dir sobre l'Eduard no podrà millorar el que ell sempre ha fet per mi. Jo concretament us he de dir, només li matitzaré una cosa, i és que només una cosa, i és que s'ha de dir, ho he de dir, soc fill de Sant Joan d'Espí, millor dit, soc fill, m'agrada dir, de les Planes de Sant Joan d'Espí. En aquest sentit, sí, cercano de Cornellà, efectivament. Amb ell vaig començar fa 20 anys a treballar a Girona, i allà estic treballant, tot i que, com ha dit, estic vivint aquí al Baix Llobregat. En tot cas, sí que us vull dir que per mi, doncs, la veritat, primer és una alegria fer una xerrada al Baix Llobregat treballant a Girona. Us he de dir que, la meva opinió, els barcelonins, i entenent barcelonin en un sentit ampli, tendeixen generalment, doncs, a escollir ponents, a escollir conferenciants, a escollir participacions de gent del propi àmbit barceloní. A vegades no miren més enllà del que és la província de Barcelona, i en aquest sentit, doncs, que m'hagi cridat una institució de Cornellà per venir a parlar d'immigració que treballo a Girona, doncs la veritat és que és un honor. Però clar, naturalment, sent fill de les Planes de Sant Joan d'Espí, que qui et convidi sigui la Fundació Utopia, doncs això la veritat ja és com una espècie, si em permeteu, és una espècie jo ho valoro quasi com un reconeixement, no? El treball que puc estar fent des de la càtedra. I en aquest sentit vull agrair al president de la Fundació Utopia, al vicepresident i al gerent, que m'hagin convidat, i a tots vosaltres també, doncs, que hàgiu vingut a escoltar el que he de tractar sobre aquest tema, la influència de la crisi econòmica en el treball dels immigrants a Catalunya. Bàsicament, jo he preparat una sèrie de diapositives per intentar marcar quina és la situació dels immigrants a Espanya i a Catalunya en l'àmbit del treball.
en l'àmbit concretament de les relacions laborals, en l'àmbit de les autoritzacions de treball. Aquesta serà una mica la perspectiva que jo utilitzaré. Bàsicament tractaré de 3 punts bàsics. Primer, veurem una mica quines són les dades estadístiques a Catalunya i a Espanya en general sobre el procés migratori, en quin procés ens trobem. Primer punt, dades estadístiques. Segon punt, què és el que diu la normativa actualment sobre el treball dels estrangers a Espanya. I tercer punt, les noves tendències que s'estan obrint en relació al treball dels immigrants en les empreses. Bàsicament, noves experiències que estan havent en matèria de gestió de la diversitat a diverses empreses, per cert, impulsades en molta mesura pel sindicat Comissions Obreres de Catalunya. D'acord? Aquests són una mica els 3 punts, els 3 eixos sobre els que parlaré. Comencem llavors per les estadístiques, que generalment sempre tendeixen a avorrir una mica, però que penso que és necessari conèixer-les. D'acord? Segons les dades del Padró Municipal de l'Institut Nacional d'Estadística, l'1 de gener del 2011 hi havia a Espanya 5.730.667 estrangers. D'acord? I ja es comença a visualitzar una reducció respecte de l'any 2010 de 17.000 estrangers. Com veurem ara en la posterior transparència, aquesta reducció d'estrangers a Espanya deriva sobretot perquè hi ha estrangers no comunitaris, no europeus, que s'estan anant d'Espanya. Però el que també voldré dir és que s'estan anant amb poca quantitat. D'acord? Amb poca quantitat. La qüestió és que, en tot cas, hi ha estrangers no comunitaris, que no són de la Unió Europea, que s'estan anant. Si la reducció, en tot cas, és tan petita, és perquè cada cop també és cert que aquí a Espanya la immigració és de caràcter més aviat comunitari, de caràcter europeu. I aquí incloc també els romanesos. També per ara incloc els romanesos. De fet, concretament, a la segona frase es diu: segons la Secretaria d'Estat d'Immigració, 31 de desembre del 2010, el total d'estrangers en residència legal és de 5.144.269. D'acord? S'està incrementant el nombre, no tant d'estrangers, sinó d'estrangers amb situació legal, perquè, com també veurem després, sí que penso que en aquests darrers 2-3 darrers anys s'està fent un esforç per part de les autoritats públiques per intentar legalitzar la situació d'immigrants que estan en situació irregular a Espanya. D'acord? D'aquí ve aquest increment interanual d'estrangers amb residència legal. D'acord? Quines són les primeres conclusions que podria dir-vos sobre aquestes estadístiques? Primer, que és veritat que s'està reduint el nombre d'immigrants no comunitaris, però de 5 milions que s'estigui reduint en 60.000, o millor dit d'una altra manera, 5 milions aquí els agrupo tots, hauria de dir que si bé eren 3 milions, de 3 milions 60.000 és una quantitat petita, com també ho és a les poques sol·licituds, als pocs expedients que hi ha hagut d'estrangers que hagin volgut tornar voluntàriament al seu país. Abril del 2010, que és quan va acabar el procés de retorn voluntari, un procés iniciat l'any 2008 per una sèrie de mesures polítiques governamentals, només s'havien aprovat 8.451 sol·licituds de retorn voluntari. Quines conclusions podrien treure? Unes primeres conclusions. Jo, en la meva opinió, que és un mètode de debat, és que sí, s'estan anant immigrants, però la major part es volen quedar a Espanya. Penso que és més important el factor d'expulsió que els països d'origen tenen cap a aquests estrangers que les pobres condicions econòmiques i socials amb les que poden viure aquí. Dit d'una altra manera, jo crec que en termes generals, tot i que ho passen malament, prefereixen estar aquí que no tornar als seus països. El factor d'expulsió per la crisi econòmica, per les condicions de vida, pel respecte dels seus drets polítics i drets civils, crec que són factors més importants pels estrangers per no retornar justament als seus països. Aquesta és una primera conclusió que jo començo a extreure de les estadístiques que tenim. En tot cas, una cosa sí que hem de tenir clara, i és que el nivell d'estrangers que venen a Espanya és
molt baix. Si mireu aquí concretament a Barcelona, Oficina d'Estrangeria, les autoritzacions de residència i treball per compte aliè que s'han concedit als estrangers que venien dels seus països, és a dir, estrangers que estan als seus països estrangers que estan als seus països i que venen aquí demanant una autorització de residència i treball perquè tenen una oferta de treball. Mireu, l'any 2008 es van concedir 28.365 autoritzacions. En el que portem de l'any 2011 s'han concedit 733 autoritzacions de residència i treball per Barcelona, per l'Oficina d'Estrangeria per Barcelona. És a dir, això surt si són 11 mesos, doncs quasi bé surt a 60, no? 60-70 estrangers que estan accedint a Espanya legalment. Això per compte aliè, perquè per compte propi, l'any 2011, concretament fins al 17 de novembre, només s'han concedit 42 autoritzacions a estrangers perquè muntin un negoci per compte pròpia. Aquí, en aquesta estadística que acabo de dir de l'Oficina d'Estrangeria de Barcelona, no es computa, crec que no es computa, és una opinió la que estic donant, les possibles autoritzacions de treball que s'hagin donat a romanesos. Autoritzacions de treball per compte propi que s'hagin donat a romanesos, perquè l'Oficina d'Estrangeria no és competent per donar autoritzacions de treball per compte propi a romanesos. D'acord? La qüestió en tot cas és que només són 42 les autoritzacions de treball per muntar un negoci que ens s'han concedit. La idea que m'estan donant aquestes estadístiques, per tant, és que el nivell d'entrada en processos de regularització a Espanya, és a dir, el nivell d'entrada d'estrangers legalment en residència legal a Espanya, actualment és ínfim. És ínfim. D'acord? Entrem ja a qüestions laborals. Bé, sobre els estrangers que tenim concretament aquí, a Catalunya o a Espanya. Primer, en tot cas, una diapositiva sobre Espanya i després sobre Catalunya. Disminueix, tenim concretament a Espanya que els estrangers estan a 1.751.297, els que estan treballant, els que estan afiliats a la Seguretat Social, que estan treballant, amb una disminució sobre el mes anterior de 34.000 estrangers, és a dir, estrangers que deixen naturalment d'estar registrats com a ocupats. D'acord? Per règims, a Espanya la major part està concretament al règim general. El 13%, això a Espanya, a Catalunya canvia l'ordre, el 13% al règim agrari, l'11,77% al règim d'autònoms i el 10,24% al règim de la llar familiar. L'únic que puja a Espanya és el règim agrari, que és una qüestió bastant típica en processos de crisi econòmica. D'acord? El règim agrari, el sector agrari, rep treballadors que surten sobretot del règim general i concretament a Espanya també puja el règim d'autònoms. D'acord? La qüestió és quina explicació pot haver-hi en aquest fet de que pugi el règim d'autònoms estrangers a Espanya. D'acord? Per nacionalitats, bàsicament a Espanya la major part són el règim general marroquins i romanesos, el règim agrari canvia, romanesos i marroquins, el règim d'autònoms xinesos i romanesos són aquests els romanesos els que penso que estan pujant molt, i a la llar familiar bolivians i equatorians. D'acord? Això ja ens dona una idea en tot cas de la diversitat del món laboral, del mercat de treball d'estrangers a Espanya i també més que cap altra zona d'Espanya a Catalunya. A Catalunya concretament veiem que per règims principals la major part és el règim general, però el segon nivell és el règim d'autònoms. D'acord? A Espanya la major part d'estrangers estaven al sector agrari, aquí a Catalunya la segona posició ja vindria a ser el règim d'autònoms. I en concret també la importància de la llar familiar, mentre el sector agrari no deixa de ser bastant excepcional. Quarta posició, i deixo de banda el sector del mar. Per nacionalitats també tenim concretament molta diversitat. D'acord? Marroquins, romanesos i equatorians, xinesos, italians i francesos, importància dels estrangers que són estrictament europeus, i a la llar familiar
Concretament és un sector bàsicament ocupat per treballadores, ho he de dir així en femení, treballadores bolivianes i equatorianes, que justament, concretament, després veurem una situació que és bastant curiosa amb la qüestió de les bolivianes i equatorianes. Règim general de seguretat social a Catalunya, bàsicament els estrangers treballen en aquestes activitats: hostaleria i restauració, comerç i reparació de vehicles, activitats administratives i serveis auxiliars, indústria manufacturera i amb una pèrdua molt important en aquests darrers anys en el sector de la construcció. Comença a tenir importància dues coses. Primer, que en aquests sectors, hostaleria, restauració, comerç i reparació de vehicles, no perdem de vista, que després serà important pel que diré, la qüestió de la diversitat, torno a dir, de les nacionalitats, de les cultures, de les ètnies dels estrangers a Espanya, a Catalunya ja, però també, i després en faré menció d'això, de que aquests sectors també són sectors on s'ha detectat un important volum d'economia submergida. Jo no parlo si l'economia, ja en parlaré després, en tot cas, si l'economia submergida està afectant o no els estrangers, o si està afectant en igual mesura que els espanyols, però són sectors que disposen d'un important volum d'economia submergida. El que us estava dient abans sobre dates d'interès que també ens poden servir una mica, o almenys a mi em fan reflexionar sobre el comportament de determinats col·lectius. Bolivianes, sector de la llar familiar a Catalunya. Mireu, empadronats a 2010 a Barcelona hi havia 47.259 empadronats, però residents legals, quan dic Barcelona dic província de Barcelona, residents legals 25.861, tot i que a juny del 2011 ja s'havia incrementat a 31.344 per processos possiblement de concessió de documentació, no? Per arrelament social. D'acord? Però en tot cas hi ha una diferència important aquí que s'ha de tenir en compte. Hi ha molts més empadronats que residents legals. Això em fa pensar una possible bossa d'irregularitat en aquest col·lectiu i centro bolivianes en el sector de la llar familiar. D'acord? Marroquins, i aquí la situació canvia. Marroquins que han vist sobretot que estaven en el sector del règim general, comerç i hostaleria, restauració i construcció, empadronats a Barcelona, a la província de Barcelona, 139.736, i residents legals a Barcelona l'any 2010, 146.917. És a dir, hi ha més residents legals que empadronats. I la qüestió que jo em pregunto és com pot passar això? És a dir, com pot ser que hi hagi més persones que tenen autorització de residència legal però que no estiguin empadronades? I el pensament, que òbviament després ho podem discutir, és una de dos: o perquè tenen autorització de residència i degut a la crisi econòmica se'n van a altres països a buscar feina, és a dir, són d'aquests pocs que estan marxant a altres països amb autorització de residència legal, o que se'n tornen al seu país, és a dir, tenen l'autorització de residència legal aquí però estan vivint al Marroc. Sí. O deixem per final. És que em sembla curiós el comentari, perquè, per exemple, des de Careta sí que detectem que alguns marroquins van cap a Europa, però clar, em crida l'atenció que es desempadronin. Sí. Perquè en aquests temps fora d'Espanya perds la residència. Una qüestió molt important que planteja i que després plantejarem i que guarda relació amb el fet probablement que vinguin durant aquest període que estan fora en algun moment per fer els tràmits corresponents per no perdre la seva situació. En tot cas és una reflexió que faig indirecta, però molt interessant la que planteja Imma, si us sembla la deixem per després. Sí, de totes maneres pot ser que estiguin empadronats en una altra província. Bueno, lo dejamos. També. És la tercera opció. És la tercera opció que podria ser. Lo dejamos para el final. Bé, eren situacions que d'alguna manera considerava convenients d'exposar-les, no? És a dir, diversitat en el mercat de treball, per ara, més o menys les conclusions han estat diversitat en el mercat de treball, venen pocs, quasi no ve ningú, se'n van alguns, però se'n van pocs, i naturalment heterogeneïtat de les situacions dels immigrants en funció concretament de, en aquest cas jo he dit nacionalitat, podria dir altres condicionants. No tots els estrangers són el mateix. Jo crec que s'ha de diferenciar entre col·lectius d'estrangers. D'acord? Entro en tot cas a la taxa d'atur i aquí sí que els homogenitzo. D'acord? És a dir, menjo el que acabo de dir perquè els faig una homogeneïtat a tots ells per dir que
resumint d'aquesta transparència, l'atur està afectant els estrangers com els autòctons, però els està afectant molt més. De fet, concretament, la taxa d'atur, com diu la segona transparència, de la població estrangera en relació a l'autòctona durant el tercer trimestre de l'any 2011, concretament és del 32,72%, és a dir, a Espanya, comptant els autòctons i els immigrants, comptant tots aquests col·lectius, tenim una taxa d'atur del 21,52%. Però si agafem només els estrangers, tenen una taxa d'atur del 32,72%. 12 punts per sobre, naturalment, de la taxa d'atur dels espanyols, que estaria una mica per sota d'aquest 21,52%. D'acord? L'atur, tot i que es corri un dels rumors que es corre de que els estrangers no pateixen situacions d'atur, sí que les pateixen, i he de dir que les pateixen amb un nivell molt més elevat que els autòctons. Explicacions d'això, i tornem amb les opcions, no? Que després podem debatre. Explicacions d'això és: els estrangers han estat en sectors que han estat especialment sensibles a la crisi, construcció. Els estrangers han tingut contractes, sobretot junt amb els joves espanyols, també ho diria així, però els estrangers han estat, ho direm així, campions de la contractació temporal, i en aquest sentit el contracte temporal és el primer que s'extingeix per damunt d'indefinit. Però jo afegeixo també una tercera opció, i és la tercera opció de si no hi ha darrere d'aquestes estadístiques certa discriminació respecte dels estrangers en el manteniment de la feina o l'accés a l'ocupació. D'acord? Popularment és el que es coneix com, si un empresari ha d'escollir entre un espanyol i un estranger, escull un espanyol. Però jo afegeixo, si la base és la nacionalitat per fer això, quan l'estranger té autorització de residència i treball, per mi això vulnera el principi de no discriminació de la Constitució espanyola. D'acord? I jo penso que en aquest alt percentatge que es produeix a Espanya no hi hagi certa discriminació, certa vulneració, per mi, d'aquest principi. Aquesta dada no ens diferencia de la resta d'Europa. A la resta de països europeus, també trobem que la immigració estrangera no europea està patint molt més els efectes de l'atur que l'espanyola. Però en tot cas sí que és veritat que Espanya és el país que té un nivell més elevat de percentatge d'atur de la població estrangera. D'acord? Qüestions que a vegades es planteixen, no?, sobre el nivell de prestacions que els estrangers poden estar gaudint. Doncs el que jo diré ara és que, tot i la creença popular de que els estrangers concretament s'emporten la major part de les prestacions de serveis socials i seguretat social, que per mi això amaga naturalment un rerefons de cert racisme, a més, sobretot a Espanya. Després veurem una transparència on ho he volgut remarcar. Espanya és un dels països on la immigració es veu més com a problema d'Europa, però a més és el país on els espanyols és el país on els autòctons pensen que els immigrants s'estan aprofitant més de les prestacions socials que cap altre país europeu. La qüestió és que jubilació no crec que s'estiguin aprofitant molt, de pensions de jubilació, de pensions d'invalidesa no. La qüestió és, s'estan aprofitant de prestacions de desocupació? I aquí concretament amb el que em diuen les estadístiques és que no. És a dir, el 12,05% dels beneficiaris de la prestació d'atur, de la prestació contributiva d'atur, són estrangers, però només el 12,05%. On sí que es nota un increment és en els subsidis d'atur, que arriben al 15,07%, al 15%. És a dir, no arriben ni a la meitat ni al 50%. A més, amb tendència a disminuir. La qüestió on sí que s'està veient un increment molt més important és quan ja finalitza la xarxa protectora de la prestació d'atur o del subsidi, que és en rendes actives d'inserció, on sí que és l'única renda que s'està incrementant molt pels estrangers, però sense perdre de vista que només suposen el 13%. D'acord? Per acabar, que em sembla que a més aquesta serà l'última transparència en qüestió d'estadística.
economia submergida. Tant atur és que ha d'haver-hi economia submergida? La qüestió és que, segons concretament un recent estudi que s'ha publicat de l'any 2010 sobre l'economia submergida a Espanya, es ve a dir que en general, per exemple, el sector de la construcció, el 32,25% del producte que genera la construcció deriva de l'economia submergida. El mateix passa en restauració, el mateix passa en comerç. Sectors on hem dit abans que hi ha més estrangers. Ara, tants estrangers podríem arribar a pensar estan treballant en l'economia submergida? A veure, a les dades del tercer trimestre de l'any 2011 de l'ocupació per l'enquesta de població activa, que no deixa de ser una enquesta, venia a dir que a Espanya els estrangers que estan treballant són 2.300.000, amb una reducció anual de 222.500. Però els afiliats a la Seguretat Social són 1.751. Clar, jo d'aquí podria pensar, segons una enquesta que em diu que 2.300.000 diuen que estan treballant 2.373.000, però a la Seguretat Social li costa que estan treballant 1.700.000, d'aquí podria treure la conclusió de que 600.000, la resta, 600.000, estan treballant però sense estar registrats. Estan treballant a l'economia submergida? Un elevat nombre sí, però penso que els està afectant molt aquesta crisi. És a dir, aquesta crisi jo penso que també està afectant molt fins i tot el treball dels estrangers en l'economia submergida. D'acord? De fet, mireu la important reducció que hi ha hagut concretament en un any d'estrangers que diuen que estaven ocupats. És a dir, d'aquestos que podríem dir que estaven treballant en l'economia submergida. 222.000. Ja, no tinc clar, d'aquí jo no puc treure dades específicament reals sobre com estarà l'economia submergida, però la qüestió és que sí que hi ha un nivell d'economia submergida, però que la crisi econòmica els està afectant també a l'hora d'ocupar aquests llocs de treball. Com deia abans, quin és el context? El context concretament d'això és que aquesta crisi econòmica que està afectant en molta mesura als treballadors estrangers, ja ho hem vist, particularment en situacions d'atur, es fa en un context en el que emergeix cert sentiment de racisme i xenofòbia. I bàsicament a Espanya. A Espanya concretament es pensa que els immigrants s'estan aprofitant de prestacions de seguretat social, de prestacions de serveis socials, quan això concretament, segons el que ven de dir a les estadístiques, no és concreta, no és del tot cert. Els immigrants ho han fet fins ara una tasca d'aportació al sistema i ara estan rebent els seus fruits, però en un nivell molt fluix. D'acord? Aquesta era una mica la situació estadística. Passo al segon punt. Us he dit abans que parlaria de quines són les dades més importants a nivell estadístic. Segon punt, parlar una mica de la normativa, de la regulació del treball dels estrangers a Espanya i acabar parlant de la gestió de la diversitat, de què s'entén per diversitat. La qüestió és que la nostra normativa bàsicament deriva de la llei del 2009 juntament amb un reglament que s'ha aprovat aquest any. I quins són els eixos bàsics que jo trec d'aquesta normativa que tenim? Primera idea bàsica. La idea bàsica és que la normativa concretament vincula el fet de que un estranger vingui a Espanya a la necessitat de que obtingui un treball. És a dir, la nostra política d'immigració és una política laboralitzada, d'acord? Es vincula l'immigrant amb la capacitat d'Espanya per poder-lo tenir en el seu mercat de treball. Ara bé, això que podria ser molt important i que jo estic d'acord que es vinculi el fet que un estranger vingui a Espanya en funció de les necessitats del mercat de treball i pugui residir en funció de les necessitats del mercat de treball, jo no ho poso en dubte, tot i que no de la manera que s'està fent aquí, com després diré. Aquesta necessitat concretament sí que es veu soslayada, es veu restringida per una qüestió, i és que jo crec que s'ha restringit la possibilitat de que els estrangers vinguin a Espanya a treballar, ja no només per intentar protegir els autòctons, ja no només per la pròpia situació de crisi econòmica, sinó que jo penso que la normativa ha apostat per dificultar el fet de que un estranger vingui aquí a treballar. I com ho ha dificultat, bàsicament? Ho ha dificultat el que jo considero bàsicament en alguns pilars, no en alguns principis. Per començar, heu de saber que perquè un estranger vingui a treballar a Espanya ha de tenir una oferta de treball
que li permeti venir a treballar, i aquesta oferta de treball dona preferència per treballar als autòctons. D'acord? Dona preferència per treballar. Quan dic autòctons dic a espanyols, dic a ciutadans europeus i dic també a estrangers amb residència legal. D'acord? Quan parlo del Sistema Nacional d'Ocupació no és que digui dona preferència als espanyols, dona preferència als espanyols més als europeus més als estrangers que estan legalment a Espanya. D'acord? Jo penso que s'ha dificultat el fet que un estranger pugui venir aquí, ja no solament per la qüestió de crisi, sinó, per exemple, es dificulta molt la determinació de quan una ocupació és de difícil cobertura. L'autoritat laboral té un ampli marge, d'acord? Després de la nova normativa que s'ha aprovat, per dir, no, sobre aquesta feina no hi ha cap candidat aquí a Espanya que la pugui ocupar. D'acord? De fet, concretament, a més, s'han ampliat molts els terminis perquè un empresari pugui seleccionar una persona d'aquí, fins a un mes quasi bé, no? És a dir, a l'empresari se li dona molt marge de temps perquè pugui escollir una persona aquí abans de marxar fora. I finalment, la pròpia autoritat pública, el que us deia, pot dir, si l'empresari diu no, jo no trobo a cap treballador concretament que compleixi aquestes característiques, vull que vingui una persona de l'estranger, la pròpia autoritat laboral pot dir no, nosaltres si fem un curs de formació aquí per seguir, per poder cobrir la teva selecció, ho farem, no és necessari que vingui algú de fora. D'acord? Es dificulta, és a dir, la nova normativa dificulta que els estrangers vinguin. També hi ha una dificultat en el fet que quan un estranger ve amb una autorització de residència i treball perquè ha obtingut una oferta de treball aquí, que ha passat tot el procés de filtre del Sistema Nacional d'Ocupació, després, perquè pugui residir legalment i treballar legalment, se l'ha de donar d'alta a la Seguretat Social. D'acord? L'empresari l'ha de donar d'alta a la Seguretat Social perquè l'autorització de residència i treball tingui eficàcia, compleixi tots els seus efectes. I finalment s'han incrementat les quanties, per exemple, que la part empresarial ha de tenir per poder contractar a un immigrant, per exemple a la llar familiar. D'acord? Demanen unes quanties que abans no es demanaven, que l'empresari ha de complir perquè pugui obtenir-lo. En tot cas, aquestes dificultats sí que podríem dir que d'alguna manera queden suavitzades per dos fets. Primer, perquè en matèria de reagrupament familiar, quan un reagrupat familiar d'un estranger que està aquí, bàsicament el cònjuge o els fills, ve a Espanya, automàticament amb el visat, amb l'autorització de residència per reagrupament familiar, per estar amb el seu familiar aquí, ja pot treballar automàticament. D'acord? La qüestió és que ha baixat molt el nombre de reagrupats familiars. A la província de Barcelona, 17 de novembre de 2011, s'han formalitzat durant l'any 2011 un total de 7.566 procediments d'agrupació familiar. 7.566 persones reagrupades a Barcelona, quan l'any 2007, per exemple, eren quasi 30.000. De 30.000 han baixat a 7.000. D'acord? També us he de dir que aquesta dificultat perquè un estranger vingui a treballar a Espanya o a Catalunya, a més de la crisi econòmica, aquestes dificultats que us he dit, jo crec que també queden una mica suavitzades, no només pel fet de que el reagrupat familiar, el que ve aquí a Espanya o a Catalunya a reagrupar-se amb el seu familiar pugui treballar, sinó perquè la normativa jo crec que també intenta que els que estan aquí en situació regular, els que estan aquí en situació legal, no perdin aquesta situació de regularitat. És a dir, no pel fet exclusiu de que perdin la feina automàticament passin a ser irregulars i per tant amb capacitat de ser expulsats. De fet, jo crec que la normativa també ha ampliat una mica la possibilitat de que els que estan aquí no esdevinguin, per pèrdua de feina, per exemple, automàticament irregulars. Se'ls donen diferents situacions mitjançant els quals poden renovar la seva targeta de residència i treball. D'acord? Jo què sé, per exemple, les renovacions que es poden produir quan una treballadora perdi el seu treball en situacions de violència de gènere, o possiblement també la possibilitat que un treballador que hagi treballat cert període de temps, 3 mesos, i perdi la seva feina, li renovaran la seva targeta de residència si busca activament ocupació. D'acord? Si s'inscriu al Servei d'Ocupació de Catalunya. I, en tot cas, a l'autoritat laboral sempre li queda la possibilitat de valorar l'esforç d'integració que l'estranger hagi fet per quedar a Espanya. En aquest esforç d'integració es valoren qüestions com des de la llengua, però també passant per l'assumpció de valors estatutaris
de la comunitat autònoma, l'assumpció de valors legals constitucionals, el coneixement de la Constitució espanyola, la qüestió del coneixement de la cultura pròpia, d'acord? Jo aquí sóc una mica crític, concretament amb aquest nivell d'exigències. Jo penso que per mi són dues qüestions, per mi les importàncies. Jo crec que una és la llengua. Jo penso que els estrangers sí que han de conèixer la llengua d'aquí, però també per integrar-se jo crec que és l'estatut jurídic de l'estranger, és a dir, el que ha tingut, que tingui un estatut jurídic clar. És a dir, si un estranger ha estat en una situació regular aquí, ha tingut un estatut jurídic clar que s'ha de valorar els efectes de la renovació, però en fi, la normativa concretament ho amplia molt més cap a coneixement de la cultura, coneixement dels valors estatutaris, coneixement concretament de la legislació. Els estrangers que estan treballant al nostre país, què diu la normativa? La normativa, si jo llegeixo el precepte, la veritat és que és un xic complicat, però el que em ve a dir, la idea que em ve a dir és la següent. La idea que em ve a dir és nosaltres, Estat, tenim la competència per decidir, tenim la sobirania per decidir quin estranger entra a Espanya o Catalunya. Que jo soc crític. O almenys tal com s'està configurant aquesta sobirania estatal. Tenim la competència per decidir quins estrangers venen a Espanya. Però un cop han entrat a Espanya, jo crec que aquest precepte el que els ve a dir als estrangers és: un cop hagut entrat en Espanya, se us ha de respectar els drets humans mínims, se us ha de respectar els drets laborals. Això és la idea que m'està donant aquest precepte. La carencia de la autorización de residencia y trabajo, sin perjuicio de las responsabilidades del empresario que dé lugar, incluidas las de seguridad social, no invalidará el contrato de trabajo respecto a los derechos del trabajador extranjero. Un treballador estranger que està treballant a Espanya sense autorització de residència i treball, aquesta normativa m'està dient, i jo he de defensar, que aquest treballador estranger, encara que estigui en situació irregular, és a dir, encara que hagi vulnerat la sobirania de l'Estat a l'entrar aquí sense documentació otorgada pel propi Estat, se l'ha de respectar els seus drets laborals. Aquesta és la idea que em dona el precepte i aquesta és la idea que mantinc. L'únic dret que no tindrà, segons especifica la pròpia normativa, és el règim de prestacions per desocupació. Un estranger en situació irregular no pot obtenir prestacions de desocupació. Hi ha algun tema que em preocupi concretament respecte dels treballs dels treballadors estrangers en el seu lloc de treball, i ara ja començo a passar a l'últim punt de la meva xerrada, que espero no estar-me fent no està sent massa passat. Sí, primer punt, el respecte concretament a les condicions de seguretat i salut en el treball. Generalment els immigrants han estat un col·lectiu especialment vulnerable, amb una altra sinistralitat en el treball, d'acord? Ja en l'època de creixement econòmic aquests darrers anys, als estrangers, com he dit abans, generalment se'ls hi donava els treballs més perillosos, més penosos, també més precaris. També jo he dit que aquesta podia ser una de les raons per les quals avui estan patint tanta situació d'atur, però possiblement també hem de dir que les condicions de respecte de la normativa de prevenció de riscos laborals no eren possiblement el més adequades, i en tot cas quan s'aplicaven d'una manera homogènia per tota la població laboral de l'empresa, ja fos espanyola, ja fos estrangera. Quan jo penso que a vegades s'havia de diferenciar a l'hora d'aplicar aquestes condicions de seguretat i salut en el treball, s'havia de diferenciar en funció de quin fos la cultura laboral de l'estranger, la llengua de l'estranger. No es podia formar un treballador estranger si no sabia l'espanyol, i si s'hi formava en espanyol, doncs aquesta formació era ineficaç. Això concretament passava, i en aquest sentit no estranyava el nivell de sinistralitat que podia haver-hi. En tot cas, en la situació actual, què és el més important, concretament, i ara ja passo al tercer punt, què és el més important que jo penso que s'ha de tenir en compte pel futur en relació als estrangers que estan a Espanya, als estrangers que estan treballant a Espanya, o que estan en el mercat de treball espanyol, ho diria així, estan aturats però que tenen residència legal i volen accedir al mercat de treball espanyol. Primer, jo penso que és fonamental la integració a Espanya, i bàsicament la integració
pel treball a Espanya. Jo penso que la integració pel treball és la millor forma d'integrar-se, si no l'única valuosa per integrar-se a Espanya. D'acord? De fet, hi ha una estratègia europea 2020, concretament, que el que ve a dir és que s'ha d'incrementar la part de població activa a tota Europa, fent incidència que hi ha uns determinats col·lectius que han de buscar feina, han de trobar feina, han de treballar. Bàsicament dones, treballadors majors i els immigrants. D'acord? Per aconseguir aquest principi d'integració jo crec que és del tot necessari recordar que hi ha un principi legal a nivell europeu, a nivell de l'Organització Internacional del Treball i a nivell concretament de la Constitució espanyola, de la nostra normativa, que és el principi d'igualtat i no discriminació. No es pot discriminar en el treball per qüestions d'ètnia, d'origen, de religió i també de nacionalitat, tot i que en aquests preceptes no es parla de nacionalitat per cert, però no es pot discriminar per raons de nacionalitat a la feina. De fet, concretament, en virtut, derivant d'aquests principis, aquí a Catalunya ja s'han produït algunes iniciatives. D'acord? Es va aprovar la llei 10/2010 de 7 de maig d'acollida de les persones immigrades. D'acord? Últimament hi ha una mica de crítica en el fet que s'aprovés aquesta llei fa un any i hem vist que les persones que estan venint són molt poques, 733 en l'últim any, amb autoritzacions de residència i treball. Quina utilitat té la primera acollida? S'està dient quina utilitat té la primera acollida quan no estan venint persones per ser acollides. Jo penso que és important aquesta llei i és important que el govern de la Generalitat aviat la desenvolupi. S'han de fer esforços, òbviament, per integrar i aquesta pot ser una bona eina. Això sense descuidar un debat que jo a vegades tinc, és que si els catalans som acollidors o no. I aquesta és una pregunta que jo em faig, i us ho dono aquí d'entrada. Jo soc dels que considera que no som acollidors, però en tot cas aquesta és una cosa que la quedo jo. D'acord? La Generalitat, en virtut d'aquestes normatives i del Pla de Ciutadania i Immigració, concretament potència que a les empreses no hi hagin mesures antidiscriminatòries respecte dels estrangers, això sí, sempre respectant la participació dels representants dels treballadors. I a més, jo diria, sempre intentant impulsant que entre els representants dels treballadors també hi hagin treballadors estrangers. D'acord? Que aquesta és una qüestió que també m'interessa molt. I, a més, intenta potenciar el que s'anomena programes de gestió de la diversitat. Programes de gestió de la diversitat que a més han rebut un impuls important amb l'aprovació recent del segon Pla estratègic de ciutadania i integració, d'acord? Que fa concretament de la gestió de la diversitat en els serveis públics i a l'empresa una qüestió d'importància, és a dir, tenir en compte els immigrants en l'accés als serveis públics. Jo em centraré en l'empresa, tenir en compte quins són els seus interessos, quins són les seves característiques i en tot cas promoure que puguin participar, i em centro en l'àmbit de l'empresa, concretament en la regulació de les seves condicions de treball. El Pla Estratègic de Ciutadania i Integració d'Espanya es fa concretament, fa ús del que abans s'havia aprovat a Catalunya amb el Pla de Ciutadania i Immigració i potencia el que s'anomenen els programes de gestió de la diversitat. Quins són l'objectiu d'aquests programes de gestió de la diversitat? Això és el primer. El primer punt. Intenten prohibir qualsevol discriminació per raó de nacionalitat, ètnia o religió entre nacionals i estrangers en relació a l'accés a l'ocupació i les condicions de treball. D'acord? És a dir, intenta potenciar que en el marc de les condicions de treball no es creïn situacions discriminatòries entre estrangers, concretament, i ciutadans espanyols. Quins problemes s'estaven trobant en algunes empreses? Primer, concretament, qüestions de conciliació de la vida laboral i familiar dels estrangers. Si a un estranger se li posa malalta a la mare que està al Marroc i aquest estranger demana un permís per visitar el seu familiar a l'hospital, se li dona un permís segons la normativa espanyola que està pensat per un ciutadà espanyol, que se suposa que la mare la té a prop i no al Marroc. En quina mesura això pot afectar en els estrangers el fet de que hagin de demanar permisos que no estan a la normativa espanyola, més quan l'empresa generalment el que fa o el que feia és extingir el contracte i després tornar a contractar quan ve? És una pràctica exemplar aquesta? Jo penso que no. O també
permisos per renovar autoritzacions de treball o residència, no són permisos que estiguin assimilats a la normativa espanyola. Seria necessari un canvi de normativa per intentar que aquests estrangers que tenen que renovar tràmits, que tenen que renovar papers, l'obtinguessin? Segona perspectiva, la qüestió de la religió, que és la que a Europa s'està posant més, està emergint més, no? A les empreses s'ha de tenir en compte la religió dels treballadors a l'hora de gaudir de determinades pràctiques religioses? I aquí és on tenim el debat, i així acabo. Aquesta és la penúltima transparència. Aquí és on tenim el debat. Què és el que diu la nostra legislació espanyola? Si un treballador estranger vol gaudir del Ramadà o vol exercir la seva pràctica, bueno, quan dic estrangera estava referint al musulmà, però també podria referir-me als jueus i també podria... Ens centrarem al musulmà, d'acord? La qüestió concretament és que si un treballador estranger musulmà vol gaudir del Ramadà o vol gaudir de la seva pràctica religiosa els divendres, que és el seu dia, no diria tant que és el seu dia festiu, sinó pel que tinc entès és el seu dia més aviat de pràctica comuna de la religió a partir de la 1 de la tarda, no? Pot demanar un permís, la nostra legislació no ho permet, ho pot demanar, però l'empresari no està obligat a concedir-lo en cap mesura. El concedirà si arriba a un acord, si arriba a un acord amb l'estranger, si arriba a l'acord, per cert, aleshores després s'haurà de recuperar, però necessita l'acord. De fet, a Europa cada cop s'està posant més de manifest certa pressió per part de molts estrangers en pràctica religiosa islàmica a gaudir de permisos religiosos. La situació més sensible s'està produint a França. A França ja s'han emanat diversos documents on mantenen que en aquests casos ha d'haver-hi una òptica absolutament laïcista. És a dir, que a l'empresa no es pot atorgar cap tipus de permís per qüestions religioses. De fet, una alta autoritat francesa en aquesta matèria, en matèria de no discriminació, fa poc va emetre un informe on deia que si un estranger vol demanar permisos per pràctiques religioses, si un estranger vol anar vestit de determinada manera a l'empresa, si un estranger vol seguir una determinada pràctica religiosa a la seva empresa, se l'ha de prohibir, concretament basant-se en qüestions de seguretat i salut en el treball i en la cohesió social de l'empresa. Es considera que donar aquests permisos religiosos podria trencar la cohesió laboral a l'empresa. Aquesta és l'òptica francesa, l'òptica laïcista. Després hi ha una òptica comunitarista que ve a ser una mica l'extrem contrari. Els treballadors, en virtut de la seva religió, tenen dret a gaudir automàticament per l'exercici de la seva religió de totes les condicions necessàries per poder-la practicar a l'empresa. D'acord? Els islàmics, unes pràctiques, els catòlics, unes altres pràctiques, els jueus, unes altres pràctiques. D'acord? Seguim la contrària. Aquí a Espanya on estem? I en la meva opinió no estem en res, d'acord? És a dir, jo crec que anem més per tapar forats, perquè no afrontem el problema. Suposo que tampoc estem al nivell que possiblement s'està assolint a França, tot i que arribarà també aquí. Per ara anem tapant forats i els forats els estem tapant amb el que jo anomeno una òptica de flexibilitat personalitzada del temps de treball. És a dir, s'estan produint determinats acords a empreses de l'àmbit català. Va començar tot a l'Escorxador de Girona, després va seguir, que me'n recordi, pel Majestic, aquí a Barcelona, acords entre empresa i bàsicament el Sindicat Comissions Obreres de Catalunya, on es concedeix determinats permisos que els treballadors poden gaudir també, per què no, en virtut de la seva religió, però tenint en compte més aviat la persona del treballador, els interessos del treballador, el que pugui justificar el treballador, més que enfocant-ho tot des d'un punt de vista comunitarista. D'acord? Penso que són bones experiències, crec que s'hauria d'aprofundir cap aquí. També el que deia abans, aquests acords concretament el que fan és també tenir en compte aquestes característiques pròpies dels estrangers, si han d'anar a l'estranger a cuidar la seva família o si han d'anar a renovar papers. Penso que són experiències que s'han de seguir potenciant. En fi, acabo. Els diumenges, una qüestió que en tot cas encara no es debat, o sigui que cada vegada és el penúltim, aquesta és el penúltim transparència. Hi ha debat sobre els diumenges, encara no ha arribat aquí. Els diumenges és una qüestió que també es comença a discutir a Europa. Els diumenges com a dia de descans setmanal. És necessari que hi hagi un dia de descans setmanal que sigui, a més, el diumenge, que ve d'una tradició religiosa catòlica, tot i que, segons els nostres jutges, ja ha perdut aquesta façana religiosa per passar a ser una qüestió de costum, d'habitualitat, d'acord?
Hi ha tendències que diuen que els diumenges han de desaparèixer com a dia de descans setmanal. Pot ser un altre dia que no sigui diumenge. Per on van aquestes tendències? És una cosa que jo em pregunto. Em pregunto també, és útil canviar el diumenge a un altre dia o que tothom faci un dia diferent en funció de les religions? Jo tendeixo a pensar que el diumenge com a dia de descans setmanal jo penso que va bé per la salut de les persones. Jo penso que tenir un dia on tots fem festa, jo crec que potencia una mica la salut mental de tothom. Però en fi, és una qüestió de debat. No em vull estendre més, ja aquesta és l'última transparència que volia dir. Em faig càrrec concretament, davant del context una mica de racisme i de xenofòbia latent que la crisi econòmica està provocant. Jo penso que a més aquí a Espanya, almenys així m'ho diuen les estadístiques respecte dels immigrants, jo tendeixo a dir, i em faig càrrec també del que diu l'Organització Internacional del Treball, i és que els treballadors immigrants, per mi, o almenys hi he fet ús del que diu l'OIT, són abans que res treballadors. I com a treballadors jo defenso que se'ls ha de respectar els drets humans, se'ls ha de respectar els seus drets laborals. I en aquest sentit, com diu l'OIT, el defensar els drets dels treballadors migrants també es protegeix, en tot cas, també es protegeix a la resta de treballadors. Aquesta ha estat una mica la meva idea, espero que us hagi servit o hàgiu tret de profit una mica les principals pilars sobre la qüestió dels estrangers a Espanya i a Catalunya. En fi, resto a la vostra disposició pel que vulgueu. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Ferran, per la teva intervenció. Com he dit a l'inici, el que he dit a l'inici està justificat totalment. I a partir d'ara, sobre no tant el torn de preguntes, perquè jo crec que el més interessant és que òbviament si hi ha preguntes també, comentaris, ja ha sortit un abans sobre aquesta realitat de diferència entre l'empadronament i la residència legal, però jo crec que aquí sou persones, la major part que coneixeu molt directament la temàtica i des de les vostres perspectives podeu complementar també el que acaba d'explicar el Ferran relatiu a diferents àmbits de la vostra activitat professional. Per tant, endavant, adelante, i com Ferran no us coneix a tothom, sí que us demanaria també la identificació, si sou tan amables. D'acord? Endavant, adelante. Benigno. Me tengo que marchar. Pues antes de marcharte, identifícate a los efectos oportunos. Soy Benigno. Vengo por la acción solidaria, por la marginación, pero al final que me tengo que marchar, a ver, tal como están las cosas ahora en este momento, a excepción de los reclutamientos, prácticamente nadie puede venir legalmente en este momento. Quiero decir, o vienes ilegalmente y entonces entras en el y bueno, a veces hay suerte y tal, ¿no? Sí. En estos momentos es esto. Yo para trabajar, o sea, venir para trabajar, yo creo que la vía está cerrada. Se está incrementando, las estadísticas me dicen que se está incrementando el nivel de personas que quieren residir en España por lo que se llama residencia no lucrativa, es decir, sin trabajar, que has de acreditar una serie de medios económicos durante un año para poder estar aquí, no al alcance de todos. Esto sí que creo que se está incrementando, pero por trabajar las vías están cerradas. Yo creo que esto lo que puede provocar es que las personas extranjeras quieran venir por otras vías, visados de estudio, asilo. Estoy expectante a ver cómo van las estadísticas de asilo, aunque yo creo que seguirán siendo pocas, la crisis también les afectará, y residencia no lucrativa, pero sí que te diría que por trabajar, si un extranjero quiere venir de otro país aquí a España, por trabajar, hoy la vía, yo creo que la crisis económica y además las propias dificultades que pone la normativa, la vía está cerrada. Venir como turista y los 3 meses ya tenemos y que no. Por vías irregulares. Por vías irregulares. Gràcies. Muy bien. Endavant, adelante. Sí, jo volia intervenir, soc Enric Moris, coordinador de Creu Roja Catalunya. Primer, gràcies, perquè ha estat un plaer escoltar-te, i se serveix també de formació a nosaltres i de posta al dia, perquè al final ens ha anat molt bé, ha sigut molt interessant, moltes gràcies. Jo, diferents qüestions no sobre la teva intervenció, perquè penso que és molt estadística, molt científica i les dades són aquestes, però sí qüestions que ens susciten i que, ficar-les sobre la taula, que ens preocupa com a organització social, no? Suposo que els companys de Càritas també, no?
Però bueno, un seguit de qüestions que algunes s'han anat apuntava la companya. Primer de tot, el tema comentava del tema de la situació legal. És veritat que s'ha fet un esforç en els darrers anys, és obvi, perquè les xifres són així, però el que ens preocupa a nosaltres no és el que es veu, sinó el que no es veu, que és bastant més del que sembla. O sigui, nosaltres estem convençuts que la població en situació irregular no ha decrescut tant. Estem convençuts. L'altra cosa és que no tinguem dades, no? Fiables, però no ha decrescut tant. I també és cert que hi ha la por, i a més és una por efectiva, sí que hi ha mecanismes de que la pèrdua del treball, quan una persona que ha arribat en situació irregular, que ha fet tot el procés, que li ha costat tindre la situació irregular i que ha aconseguit un lloc de treball, condicionat a aquest lloc de treball, a aquesta situació, és cert que la por hi és, de perdre el treball i perdre aquesta situació. Sí que t'ho dic que hi ha uns mecanismes, sí, però són difícils. S'han de conèixer, s'han d'accedir i moltes persones ni ho proven i estan perdent aquesta situació de regularitat. Sí. Això és un problema que hem detectat en un sector de la immigració que és el sector més vulnerable, per entendre'n, no és tota, i en un sector molt determinat, no estem parlant d'un sectors molt determinats, però que està en creixement. I aquesta situació d'irregularitat és cert que s'han incrementat els retorns, però tampoc tant. O sigui, els retorns s'han incrementat, però els retorns tenen dos problemes, almenys els que gestionem nosaltres, que són retorns voluntaris amb una component de fracàs, diguem-ne, del procés migratori, amb dificultat social, malalties mentals, etc. És un sector determinat del retorn voluntari, el que nosaltres gestionem, que no és tot. Primer, les partides per aquest retorn que dona el Ministeri s'han tancat, o sigui, en aquests moments, a data d'avui, nosaltres no tenim partida per poder fer aquests retorns, encara que les condicions es donguin. Això és un tema molt preocupant, perquè hi ha realment persones amb malalties mentals dormint al carrer, que realment aquí estaríem molt millor amb un cert empar si és el país d'origen, en aquest cas, i no s'han tancat aquestes partides, és el seu primer context. I dos, que clar, a veure, parlar de retorn, jo crec que estaràs d'acord, el retorn en països de Sud-amèrica, Centroamèrica, que està funcionant, pot funcionar, però en països d'Àfrica, on el problema és la supervivència, o sigui, no estem parlant d'una crisi, sinó la crisi d'allà és que, a Etiòpia, algunes zones del nord d'Etiòpia, l'esperança de vida és de 43 anys. Sí. Vull dir, abans aquí el retorn és que no té cap sentit, no? Aleshores, aquestes persones no retornaran. I a més, l'entrada de les persones per altres vies que tu ara apuntaves sí que s'ha reduït, però no és tan mediàtica, però segueix sent. O sigui, cada mes i mig, 2 mesos, el CIE que tenim aquí a Zona Franca, Centre d'Internament d'Estrangers, el buida, deriva immigrants a totes les províncies i el torna a omplir. O sigui, aquesta dinàmica, una altra cosa que no surt als diaris, però aquesta dinàmica no s'ha aturat. Segueix sent, i en algunes poblacions de Huelva, d'Almeria, hi ha poblacions immigrants de 4.000 persones, amb veritables campaments, zones gairebé urbanes, amb la pràctica totalitat de persones en situació irregular, 4 i 5.000 persones que estan allà. Vull dir que això no ha desaparegut, no? I potser no surt tant, però és una situació tremenda, perquè el retorn d'aquestes persones és molt complicat i segueix, vull dir que això és una cosa que potser ara no entren en pateres i no es veu tant a la televisió, que cada dia n'arriba, però segueixen arribant, i a més és com ficar parets al mar, és que és impossible. Vull dir que les persones que tinguin dificultat per sobreviure seguiran intentant buscar-se la vida, és el mateix que faríem nosaltres, exactament. I arribaran en situació que sigui, però arribaran, perquè ficar portes al mar és molt complicat, no? La cosa és que hi hagi més policia, més vigilància, més fronteres, però al final això és una situació que hi ha. Per tant, jo diria, el que ens preocupa és les persones que no surten a les estadístiques, la pèrdua de la situació legal d'aquestes persones condicionades a un permís de treball, que això s'està donant, jo crec, no sé, almenys el que nosaltres detectem, i aquesta situació d'irregularitat que segueixen arribant moltes persones i que a diferència d'abans ara no poden accedir a una situació regular. D'altra banda també ens seguim trobant amb ofertes laborals que no hi volen accedir a les persones autòctones. O sigui, jo, a veure, no sé quina experiència teniu, però jo treballo a Barcelona, soc d'una comarca de l'Anoia que els curtits i les zones càrniques no hi volen, les ofertes laborals no hi volen accedir les persones autòctones. Són llocs de treball molt durs, i això és així. Només t'has de passejar i parlar amb els empresaris d'aquests dos sectors. No volen accedir encara a hores d'ara. És cert que hi ha algunes persones ara més
però si no ha sigut per aquesta població estrangera, doncs els mataderos no haguessin pogut activar, i els portits igual, és que això és així. Aquesta és la realitat que hi ha a moltes empreses a l'interior de Catalunya, almenys aquesta és la situació. I després ja és un tema més personal. Jo crec que aquí ens ha faltat una miqueta com a autocrítica a les organitzacions, en aquest cas a les organitzacions, de dir, és cert que és evident que primer s'ha d'explicar que els immigrants aporten molt més del que consumeixen en valor econòmic, ho s'ha explicat molt bé, amb ajudes i en prestacions, però tampoc podem caure amb el bonisme, que això ha sigut un error que hem fet les organitzacions, de dir, nosaltres hem de parlar de ciutadans en igualtat de drets i de deures, les dues coses, i sovint oblidem la segona part, i això pensem que beneficia i va en contra, jo crec, de la població immigrant, perquè llavors es crea aquesta cultura de que l'immigrant només és el que rep beques, que és falsa, perquè a més estadísticament, però ja ho has d'explicar, ja ho hem d'explicar. En canvi, hi ha persones que amb dues frases s'expliquen lamentablement molt ràpidament i la gent ho compra. Això ho hem vist molt fàcil. Nosaltres hem d'estar 10 minuts fotent un rotllo que al final hosti, què tal, sí, però ells amb dues frases, tal, i està tinguent una certa penetració, partits com el que tots coneixem, doncs està tinguent, escolta, és un tema preocupant, perquè a més es compra molt ràpid i justament els seus votants no són votants que vinguin de l'ultradreta en origen. Vull dir que és un cercle que està entrant en vagues obrers, està entrant en llocs, és molt preocupant. Llavors nosaltres no tenim un discurs, el discurs sempre ha sigut els drets, que està bé, però hem de parlar també de deures sense cap remordiment, però igual que un ciutadà que hagi nascut a Lloret de Mar que hagi nascut a Mali, és que és el mateix exactament, jo crec que això és un tema que les organitzacions hem de variar aquesta posició, perquè si no és com en moments de dificultat tothom sap que si el teu fill no té feina i el de costat a més és un altre color llanter, doncs és molt fàcil ficar la cúpula sempre al que tens a costat, Gràcies. Seguim amb les qüestions que són per debat. Adelante. Me identifico una mica, em dic Saida i Junts, i soc la responsable de la Secretaria de Compromís Social, com la Ciutadania i Ocupació de l'Unió Superior de la Comarca. Espera't un moment. No, sí. Espera. Una nota per la persona. No us preocupeu, després passem les entrevistes. Els pels resums que us han enviat, jo he vist que estan ben fets. Vale. Bueno, jo en primer lloc agrair al Ferran per aquesta radiografia que ha fet tant de la normativa d'estrangeria com altres punts que ha tractat, agrair-li aquesta presentació i que està molt bé detallada, però també volia afegir sobre el tema del padró que ha comentat la companya. Jo crec que aquesta explicació de que hi hagi més gent amb permís de residència que gent empadronada, jo crec que la crisi també aquí ha jugat bastant fort, sabem tots que hi ha famílies que ocupaven una vivenda amb la seva família, amb la dona, els fills, i la crisi ha castigat molt. Llavors què s'ha fet? S'ha tornat la família i han tingut que deixar el pis. Per tant, automàticament el padró, l'amo de la vivenda o el que sigui, notifica a l'Ajuntament que ja s'ha anat al veí i a aquesta persona li costa molt trobar el padró en un altre lloc perquè comparteix pis i per qüestions a vegades que no entrem en detalls no es poden empadronar, perquè si hi ha 4 persones que comparteixen pis, un és el llogater, el que ha jugat al pis, per tant té dret legalment per empadronar-se, però no pot empadronar més gent perquè potser que entrem en conflicte amb l'amo de la vivenda. Això és un factor, jo crec que ha jugat bastant fort que hi hagi aquestes dades. També entre d'altres dades que molta gent, sobretot del Marroc, que se'n van a altres llocs d'Europa per buscar un altre lloc de feina. Un altre punt que és el tema de la diversitat. El tema de la diversitat ho ha comentat molt bé el Ferran, beneficia al conjunt dels treballadors i l'experiència que s'ha fet al Majestic especialment, la veritat que ha funcionat molt bé, perquè sí que el tema religiós no entra, però sí que en el fons sí que entra, perquè al Nadal
per exemple, és un dia religiós i fins ara hi ha hagut conflicte de qui coge la fiesta i qui no, no? Llavors, el fet que hi hagi un pla de diversitat que contempla mesures que beneficien el conjunt dels treballadors fins i tot de l'empresa està sempre cobert, perquè el fet que els magrebins, per exemple, facin la festa del xai i els autòctons que facin la festa el dia del Nadal ha col·laborat en que hi hagi més cohesió dintre de l'empresa. Per tant, jo crec que són experiències bastant positives. Falta una mica desenvolupar-les de manera més concretes, però jo crec que són experiències positives en aquest sentit. També has comentat, Ferran, el tema de renovacions que ha millorat en el tema de la normativa d'estrangeria. Sí que és veritat que hi ha hagut una flexibilitat en el sentit que amb els efectes de la crisi la relació, cotització, permís de treball s'ha quedat una mica bastant fàcil, però el fet que hi hagi, que es demani un informe d'integració, jo crec que és un obstacle tremend. Primer perquè portem ja des del juny que ha sortit el reglament d'estrangeria, que ha entrat en vigor, i la Generalitat fins ara jo no he vist cap informe perquè no s'han preparat, i això és un problema pel treballador i la treballadora, és un problema perquè es converteix en un tràmit burocràtic llarguíssim. Primer, els ajuntaments no tenen competència en aquest sentit, fan un preinforme i s'ha d'enviar a la Generalitat. Jo crec que en això el govern de la Generalitat no està donant la resposta i potser una manera de perdre els permisos de treball. I el tema d'afavorir a reagrupats amb dret a treball, primer, és una reivindicació que portem la massa social reivindicant de fa molts temps, però ha arribat molt tard perquè hi ha crisi, per tant, tampoc jo crec que és una mesura que afavoreix els treballadors i les treballadores. Sí que com el company que ha dit abans, el tema dels drets i deures, jo crec que és un tema molt important, perquè els deures també formen part de que hi hagi més cohesió social, i tampoc jo crec que els nostres representants polítics tampoc s'han preparat massa potser per modernitzar un discurs a la realitat social que existeix, i és molt fàcil trobar culpables, i malauradament això està arribant molt fàcil a la població, i aquí a la comarca, que és una comarca històricament de molta immigració, encara s'està portant d'un extrem bastant dur. És això. Gràcies. Més intervencions. A ver, yo voy a hablar. Vas a hablar. Sí, no, brevemente. Yo unas breves pinceladas, ¿vale? Yo creo que hay un tema que siempre estamos hablando, y es el bonismo, los drets y deures, y en este tema siempre hemos ido a la defensiva, no sé por qué. Siempre hemos estado ahí, lo que dice, 10 minutos para un cuarto de hora, o 20 horas, o 50 horas para explicarnos, y 30 segundos para que alguien con el eslogan "Premiados de casa", por cierto, anticonstitucional, yo no sé si por qué no lo han llevado, porque es decir, primero, la igualdad de derechos el que sea. Que yo sepa, el hecho de la vecindad constitucionalmente no da derecho a ser primero en eso, no lo sé. Es decir, yo realmente no sé por qué nadie no ha hecho, ningún partido político ni sindicato no ha estudiado jurídicamente, yo no voy a entrar, pero el hecho de decir, bueno, igual se puede poner un recurso de constitucionalidad a estos señores porque se están saltando, no lo sé, es decir. Esto de anar explicant la pedagogia social o del CDEUR, la pura podría explicar las horas que queman las asociaciones de vecinos explicando para que salga al final de todo un curso de 40 horas, salga alguien y en 30 segundos te haga ir a la defensiva. Bueno, o tenemos muy claro el papel que nos toca a las organizaciones sociales y vamos machacando, o realmente pues no hagamos el curso de 40 horas. Es que lo tenemos que tener muy claro. Estamos nadando en contracorriente, y estamos nadando en contracorriente porque la crisis económica, y yo quiero centrarlo bien, nos hace ir en contracorriente. Hace unos años de bonanza y de bonismo, y de la construcción a pleno ladrillo y tal, detectamos que ya no había ese eslogan, pues no sé si
seguridad, no sé, a lo mejor hay que añadirle adjetivos, ¿no? Primeros de casa para las empresas cárnicas y de curtidos, ¿no? Pero claro, eso hay que ir explicándolo. ¿Y qué quieres que os diga? La cara de boniato que se te queda cada vez que intentas hacer pedagogía y sale el de turno y te la desmonta, al cual tampoco le vas a acusar de racista y xenófobo, porque no es así tampoco. Las opiniones sinceras y claras y los miedos y tal son tan legítimos como cualquier otro, pues no, si no al final acabaremos peleándonos con los ciudadanos normales y corrientes, que son buenas personas y que lo único que tienen un cuerpo que no saben para dónde van a tirar. Eso como primera cuestión hay que seguir machacando, hay que seguir haciendo y tal. Segunda pincelada, voy a dar 3 solo. La cuestión de la gestión del proceso migratorio por parte de los organismos públicos. Pues en fin, es decir, vamos a resumir claramente el tema, es decir, no hay voluntad. Si no hay voluntad de regular las bolsas existentes, que no la hay, y vamos a ser claros, no la hay, y ahora con lo que viene la vas a ver menos, y cómo va a haber más voluntad de que reagrupe el trabajador inmigrante. Aun todo y sabiendo, yo lo explico a los estudiantes de secundaria, digo, y perdonad, que esto que no lo pongan en el resumen, pero ¿qué hace un catalán como yo en Siberia, ¿no?, con otros 15 catalanes en un piso sin trabajo ni papeles? Y yo digo, y no quiero tachar que nadie, pero yo digo que no ponga el ejemplo, digo, beber vodka. Es decir, sacar la situación como sea. ¿Qué hace un trabajador en Siberia en un piso pequeño con su mujer y 2 hijos, con papeles pero sin trabajo? Buscar trabajo. La situación, por decirlo de una manera, esperpénticamente es totalmente diferente. La reagrupación familiar es un hecho que ayuda a la integración total de los inmigrantes. Esto hay que decirlo claramente. ¿Tiene sus costes? Pues no, también tiene sus aportaciones. Sí, pero realmente si nos vamos por ahí no vamos a lado. Lo de la relación social ya no voy a entrar. Y lo del informe que plantea el reglamento sobre integración social, ¿para qué? Si no se ha hecho ninguno ni se hará. Es decir, están aún pensando qué van a decir y cómo, y qué medidas extraordinarias de certificación le van a pedir al inmigrante, ¿no? Una pincelada. Yo de la ley de acogida, me vais a perdonar que sea un destroyer, es un instrumento pero no sé si es bueno ni si es malo. Quiero ver cómo se desarrolla. Lo digo porque fue una ley hecha con muchos matices, con muchas prebendas, con muchas ortopedias, muy a la defensiva en el tema de la lengua, del sentimiento nacional, etcétera, y permitir una ley que se hace con esas vísceras no va a venir a ningún lado. Pienso que creo más, y no porque la derecha lo esté usando, lo del contrato social, hay que ver qué. Es decir, el que viene a un país está con derechos y obligaciones, ¿no? Pues veamos cuáles son los derechos, cuáles son las obligaciones, y luego veamos las pautas para que se vaya integrando. Siempre he dicho que si no hay cursos de catalán los sábados y domingos, ¿cuándo va a estudiar catalán el inmigrante? Que se supone debería de estar trabajando más horas que el que sea, pero da igual, es decir, ¿cuándo los va a aprender? Por tanto, si la administración no pone los medios, ¿para qué establece una ley? Permitidme que sea crítico. En cambio, esa ley aboca a los ayuntamientos todo lo que quiera, pero parece que son los conserjes de la historia. Bueno, ya veremos cómo sale, ¿no? Es decir, ya el otro día se filtraba en la prensa en un artículo que leí que el PP lo del arraigo social, como que, con lo cual las bolsas de inmigrantes regulares crecerán, vosotros os vais a enterar más que nunca y vosotros después, porque primero se enteran ellos y después vosotros, y ellos, pero que realmente... Pues, esto va a ir al cabo. Y tercera cosa, la única cosa de esperanza que me queda, permitir que sea así, yo soy catalán de padres inmigrantes de Andalucía, ¿no? Y aunque alguien me diga que es diferente, para mí no lo era, el proceso no lo fue. Yo no sé si Cataluña es... los catalanes somos acogedores, pero no, te respondo, pero Cataluña siempre ha sido un país de acogida. Aquí lo explico y alguien me dice que soy demagogo, pero me da igual. Vinieron los fenicios, hicieron negocio y se quedaron. Vinieron los griegos, hicieron cultura y se quedaron. Vinieron los andaluces, los extremeños, con dificultades, como te dé la gana, pero trabajaron y se quedaron. A mí me queda esa esperanza. Es decir, claro que me queda la esperanza. Es un país que, Cataluña, ¿pero qué es Cataluña? Si no hemos ido nada más que ir recopilando gente y nos hemos ido mezclando, es decir, nos faltaba la mezcla del color, bueno, pues ahora ya lo tenemos, ¿no? Nos faltaba la mezcla de la religión, ahora lo tenemos. El camino de la conciliación de la vida familiar. Yo fui a Italia, ahora 20 años, por un tema de municipales, que yo estaba metido en un rollo en mi pueblo, fui a Italia y ya establecía una diputada italiana, que no me acuerdo su nombre, la primera ley de conciliación de la vida familiar y laboral en Italia. Ir y preguntar a Italia cómo está la conciliación. Allí hablaban de los comercios a horas que puede ir la gente, etcétera. Bueno, la gente, las mujeres, claro, no te digo yo, claro, la mujer seguía teniendo la doble carga del trabajo y tal. Es decir, me hizo gracia leer aquella ley porque, bueno, aquí lo único que se institucionaliza es, ¿no? Mira, te vamos a abrir a las 10 de la noche para que cuando deja a tus hijos durmiendo y tu marido en casa viendo la televisión pueda ir a comprar, ¿no? No sé, encima, ¿no? Es decir, que realmente lo de la conciliación es muy difícil.
Se avanzará en el tema de religión, siempre y cuando legalmente yo lo veo también difícil, es decir, hay que ver, hay que ir a avanzar, y se avanza normalmente más que con normativas, y perdonen los juristas, con experiencias concretas, ¿vale? Yo creo que, pues bueno, habrá empresas donde el que una parte del trabajador haga las fiestas en Navidad y otra haga cuando es Ramadán, irá bien por la continuidad de la producción. No sé, estoy pensando en empresas que no cierran, hostelería, no estoy pensando en cadenas de montaje, que ya hay muy pocas, ¿no? Pero en hostelería, por ejemplo, cosas. Es decir, hay momentos en los que a la empresa pues le dirá bien que coja la fiesta el domingo y otros que la cojan el viernes. Bueno, habrá que ir avanzando, es decir, legalmente regularlo es bastante difícil, a mi entender. Es decir, bueno, es un camino, ya llegará. Me preocupa más, insisto, perdonad, la conciliación de la vida familiar y laboral que la conciliación de las fiestas, porque las fiestas, permitidme la broma o el sarcasmo, al ritmo que vamos nos las van a quitar todas. Sí, porque se está llegando al esquema de que parece ser que cuanto más horas hagamos, más producimos y si encima trabajamos más horas, que quiere decir, que lo pongo entre comillas, que producimos más y cobramos menos, pues fíjate tú, el empresario hace y dice, qué rentable me sale el trabajador, ¿no? Y a lo mejor no es así, es decir, a mí me sorprende cuando hay multinacionales y acabo que sus estudios estaban diciendo que a partir de las 6 de la tarde apagaban el aire acondicionado y la luz de la empresa central para que los yuppies no se quedaran, porque si te ibas a las 7 porque tenías que ir a recoger a tu hijo al gimnasio te veían con mala cara y hace paz, ¿no? Es decir, que un poco yo, esas son las 3 pinceladas que quería decir, ¿vale? Muy bien, gracias, Jordi. Més intervencions. Bueno, lo que pasa es que este es un tema complejo. Yo, un poco en la línea que decía Jordi, creo que es cuestión de tiempo, de estabilidad también, porque los que vinimos en su momento hace 40 o 50 años, pues tampoco fue fácil. Y eso, las condiciones, sobre todo de ofertas de trabajo, era amplísima, ¿no? Quiero decir que a diferencia de ahora, pues en aquella época yo recuerdo que salías un viernes de una empresa y el lunes empezabas en otra, o sea que no había ni te preguntaban si eras de aquí o eras de allá, o sea, eras apto para trabajar. Pero luego está un poco el tema de la sociedad en general o de los barrios, ¿no? Porque en eso sí que yo creo que se va más lento, pero también porque yo creo que no hay una visión decidida de cómo afrontar esto. Y parece que cuando se habla de la inmigración es como levantar algo que te va a generar problemas y por lo tanto mejor no lo toques. Y eso a la larga pues también es perjudicial, porque eso es no atajar los problemas, si los hay, o la diferente situación con cara y ojos, ¿no? Lo digo porque sí que es verdad que socialmente nosotros hemos hecho algunas intervenciones en el tema de la pedagogía esa que decimos que un ser humano es una persona como otra cualquiera y se venga de donde venga, y siempre decíamos que era una cuestión también de clases, porque cuando viene uno con poder adquisitivo, pues a ese no se le pregunta si es de color, de dónde viene y por qué viene, ni nada más, ¿no? Que yo creo que vista desde el punto de vista como trabajadores o personas que vienen a integrarse en una sociedad, tiene mucho que ver la cuestión de clase o social, ¿no? Que eso yo lo he dicho en algunos sitios y me han dicho que sí estaba un poco de aquí. Pero es verdad, yo creo que eso influye muchísimo. Y en los barrios donde de alguna forma nos ha costado, esa es la experiencia que yo tengo desde las asociaciones, ¿no? Sabemos lo que tuvimos que luchar durante estos 40 años por tener unos barrios mínimamente dignos, ¿no? Y nos parecía que de haber vivido en barracas, ahora tener un piso de 50 metros enracholado, por decir algo, ya hemos llegado al sumo, ¿no? Y parece que el que viene de fuera, que de alguna forma te va a quitar parte de eso que tú has conseguido. Y esa es una cuestión que evidentemente debemos trabajar las organizaciones, ¿no? Lo digo porque sí que es verdad que cuando se habla de quién utiliza más los servicios públicos, pues la gente cree que la utilizan más los inmigrantes, cuando realmente eso no es así. Nosotros que tenemos una dedicación bastante importante en todo el tema social, en todo el tema de la sanidad o de la educación, sabemos que, pero es dificilísimo, porque luego los responsables tampoco explican con claridad lo que está pasando, y solo vemos pues la parte más marginal de la inmigración,
Yo le digo, por ejemplo, yo vivo en la Plaza Cataluña y hay pocos emigrantes marroquíes, pero hay muchísimos de los países del este, que me dan más miedo que, lo digo sinceramente, porque es de verdad donde hemos tenido problemas con las comunidades, hemos tenido problemas con gente que tenía hasta armas dentro de las casas, y eso no ha pasado en ningún sitio, en ningún otro barrio donde había otro tipo de ciudadanos de otros países, ¿no? Quiero decir que yo creo que aquí lo que falta es tiempo, pero también mucha transparencia en lo que está pasando, porque aquí se tiene mucho miedo, ya me refiero pues a los que gobiernan, tanto de la Generalitat como de los ayuntamientos, porque es un problema complejo y que no es fácil de estructurar y de ir que la gente se vaya sintiendo a gusto y que se sienta parte de aquí del territorio, ¿no? Y eso nos ha pasado a nosotros con el tiempo, pues demos tiempo. Nosotros yo creo que este boom de la emigración no lleva el suficientemente recorrido para que haya una integración plena. Además, la integración, yo creo que a las personas tienes que darles sus derechos y sus obligaciones, pero también dejarle libremente que elija si se siente aquí a gusto o su ilusión es volver a su tierra, ¿no? Yo lo digo, por ejemplo, por mi madre, que tiene 93 años y ahora tiene una obsesión con su pueblo que durante estos 40 no lo ha sentido. Es como un retorno, cuando ella siempre ha defendido estar aquí, porque dice, lo poco que tenemos aquí es donde lo hemos conseguido. Y yo creo que eso le va a pasar a mucha gente. Y las organizaciones, yo ahí sí que estoy de acuerdo, que tenemos que hacer un trabajo importante, pero también no tener miedo a decir que si las cosas los colectivos no hacen ciertas cosas que no están bien, también hay que decirles, oye, no, esto no puede ser, y hay que aceptar unas normas de convivencia donde todo el mundo se sienta a gusto y como mínimo en libertad. Pero yo creo que el tema del trabajo es fundamental, y la inmigración, pues cuando tiene todas estas dificultades, como cualquier ciudadano que esté aquí establecido, me parece que tiene más miedo a no encontrar, con lo cual se siente rechazado por el que tiene miedo a que le quiten lo poco que tiene, y yo creo que es un pez que se muerde la cola, y eso necesita de tiempo y de pedagogía, aunque sea una cosa que no está en uso. Hem d'anar acabant. No sé si està Càritas vols... Bueno, ara agafa la paraula. El que passa que la veritat és que... Encara que... Sí, no, acostumo a ser breu. Des de Càritas suposo que l'experiència no... Sí, bueno, és que la veritat he anat deixant parlar perquè subscric moltes de les coses que s'han dit, tot i que em segueix cridant l'atenció el desequilibri entre els residents i els empadronats, perquè clar, hem de tenir en compte que molts dels, diguem-ne, que estan empadronats no tenen residència, amb la qual és una xifra que m'agradaria aprofundir-lo una mica, i tot i que també estic d'acord amb el que has dit tu, que molta gent que marxa al país d'origen o se'n va cap a Europa, evidentment deixa de pagar el lloguer, per tant el propietari el dona de baixa. Però bueno, aquest és un tema que potser es podrà aprofundir. No, a veure, que la integració passa per la feina és evident, però que el panorama que estem vivint, que suposo que el viviu tots igual que nosaltres, és dramàtic i poc esperançador. Aquesta és la realitat. Amb la qual una mica és a veure, posar-hi molta imaginació i molta creativitat davant de la nova situació, perquè bueno, la manca de feina està abocant a moltíssimes, a milers de famílies a l'exclusió, però a tota velocitat. Llavors aquí un tema que ens està preocupant molt a nosaltres és sobretot el canvi de rol, perquè qui està treballant en moltes ocasions ara és la dona en lloc de l'home, i per tant l'home és el que es queda a casa, i això ens preocupa moltíssim perquè no tots els homes ho viuen bé, i generalitzo, en totes les cultures, amb la qual beguda, maltractament als fills, etc. Són problemes molt greus. I què podríem, és a dir, una mica que està al nostre abast, perquè desgraciadament crear treball potser no ho tenim en les nostres mans, però el que ens preocupa molt, i enllaçant amb això, és el tema de la segona generació. Ja sé que molta gent no vol dir segona generació, fills de la immigració, perquè clar, aquí és on podem fer una aposta ferma a través de l'educació. El tema del treball hi ha el que hi ha, però a veure com es podria potenciar perquè a les escoles aquests nens es sentessin nens d'aquí, tinguessin possibilitats, tinguessin igualtat d'oportunitats, és a dir, una sèrie de coses que potser no va tan vinculat al tema del treball i la situació dels pares, i és per aquí on podríem igualar, integrar aquests pares, aquests nens evidentment, però també els seus pares,
perquè jo les estic passant canutos, però el meu fill va a l'escola, progressa, aprèn, s'integra, està feliç aquí, doncs també m'ancla aquí, no? Una mica, perquè és que clar, la situació és tan dramàtica i no li veiem, almenys des de Càritas, en el dia a dia el que estem rebent no li veiem sortida. Doncs bueno, anem posant parxes, perquè m'imagino igual que Creu Roja, fem el que podem, parxes on tot podem, però a nivell d'administració institucional, per què no es posa molta imaginació amb aquests fills de la immigració? Que potser siguin ells els que tirin endavant, no? Potser és molt utòpic, però bueno, estem a la Fundació Utopia. Sí. Jo només afegir que és interessant, no per acabar vosaltres, no, però disculpeu, no, és que és molt interessant el tema, que tenim poc temps, però hi ha una part també que comentava la companya, jo crec que hem de passar també, a part del discurs científic, al discurs emocional, no? Que a vegades no el tenim, no? Jo crec que tothom entén, sobretot les persones que han fet un procés migratori, però jo crec que tothom pot entendre que en els temps que venen els nostres fills, per no dir nets, hauran de marxar, molts d'ells, aquí no podran treballar. Això tothom ho entén, perquè el que més estimes és el teu fill. Llavors, jo crec que hem de poder traslladar i dir, escolta, tracta la persona que ha arribat igual que t'agradaria o t'agradarà que tractin el teu fill quan tingui que marxar a buscar feina. És un tema emocional que s'entén igual que tots som de casa, s'entén perfectament. O sigui, hem de traslladar emocions en el discurs, no només dades i tal, que està molt bé, però que no es concreta i es perd aquest discurs. Està molt bé la gent que estem al sector, ens agrada, tots l'utilitzem, és necessari, perquè tu has de poder trencar un discurs amb una base científica, però hem d'arribar a les emocions de les persones, i això ho entén tothom. Els nostres fills hauran de marxar, molts d'ells. A data d'avui hi ha molts nois que marxen cap a Alemanya. Clar, hauran de marxar, com van tenir que fer moltes persones. Llavors, suposo que a tothom li agradaria que el teu fill quan se'n vagi trobi algú que l'aculli. No? Pues això és el que hem de demanar que fem a les persones que arriben aquí. Hem de traslladar aquesta emoció, perquè és com millor s'entenen les coses, amb les emocions personals. Tothom llavors diu, ostres, això sí, no, però el meu, clar, no? Pues això és el que et demanem, no? Crec que sempre la qüestió s'anima quan és l'hora de finalitzar. Quan sentia les dues últimes intervencions pensava, sempre faig alguna referència però molt breu a algun dels meus fills, els que em coneixen ja ho saben. Li estava veient avui al meu fill el gran, que és físic, per un programa del Centre Europeu d'Energia Nuclear, per streaming, aquestes meravelles de les possibilitats tecnològiques, no? I li estava veient a la quarta filera quan estaven presentant determinats projectes del CERN, però en qualsevol cas ha anat a treballar fora. Sé que aquí hi ha altres persones que també tenen els seus fills fora, de forma voluntària, sí, de forma voluntària, sí. Si aquí estiguessin les condicions millors estarien aquí, no ho sé, però ho deixo. En qualsevol cas, jo crec que avui, com a cada reunió, i li agraeixo molt a Ferran i a tots vosaltres totes les qüestions que s'han posat sobre la taula, jo del que ha dit el Ferran, òbviament em quedo amb totes les seves reflexions, sobretot les de gestió de la universitat en el món del treball, acabant amb una dada que sé que el Ferran la té, però que entre tantes que té, segurament no l'ha considerat necessària posar sobre la taula, que és que amb dades del tercer trimestre d'enguany, prop del 67% de les persones immigrants amb residència a Espanya tenen permís de llarga durada. És a dir, que no és que siguin dels que arriben, és a dir, que són dels que hi són i es troben en la mateixa situació, que quasi totalment en la mateixa situació jurídica que nosaltres, i per tant una altra qüestió si s'empara o no per motius de crisi, però que des del punt de vista legal estem en una situació que cal gestionar la situació d'aquestes persones, i també, com dieu vosaltres, les altres, però tenim present que el repte fonamental en aquests moments és també gestionar aquesta situació de plena regularitat d'un nombre molt important de persones, estadísticament. De tota manera, reconec que la complexitat ve per la situació de les persones que, com coneixeu a Càritas, Creu Roja, comissions, UGT,
Ajuntament de Cornellà, etc., es troben barrios, etc., es troben en una situació d'irregularitat sobrevinguda, no? És aquesta la més. Res més, seguirem treballant, cadascú des del nostre àmbit, òbviament. També ens costa en l'àmbit universitari, també ens costa de vegades fer aquestes explicacions quan parles de la gestió de la diversitat, us ho puc assegurar, no parlem de col·legis, parlem de la universitat, on també te trobes aquestes frases que pures oye más de una vez, pues també les sentim de vegades a la que en teoria hauria ser no, la casa de la cultura per excel·lència. Moltíssimes gràcies i seguirem en contacte. D'acord? Gràcies. Esto. Yo no veo nada. Ya no te entiendes con el aparato. Ya no te entiendes con el aparato. ¿Dónde está? A ver, un on, ¿no? Debe haver un on en algun lloc. Que no veig. I un...